La mascareta ens dona una falsa protecció i fa que baixem la guàrdia. Les mascaretes ens protegeixen de veritat? Han d'estar adaptades al nas i a la boca i serveixen per protegir els professionals que contacten amb pacients i els pacients perquè no contaminin. Per tant, les mascaretes són per professionals i són per pacients. El més important és que quan estem a casa no hem de dur mascareta i quan sortim al carrer, només per situacions urgents, perquè no hem de sortir al carrer, hem de portar la cara descoberta. Això és clau que ho entenguem. Per què? Perquè els virus viuen i es reprodueixen a les cèl·lules de la pell, concretament a les mans. Per tant, respirem aire net i no ens tapem la cara. Eliminem els virus d'on viuen, que és a la superfície de la pell, i deixem que els professionals i els pacients estiguin protegits amb mascaretes.